taula, punyatero serà el vers en salero, i clar que sí, li dedic al poeta i a l'amic, l'embarçador. Jo m'estimo més que estiguem de peu per estar el fet de tots els cantadors que se'ns veja també, i hi ha persones que allí darrere ens veurem. Ens posarem tots de peu, Sofia amb Juanito a este costat i els altres versadors tots seguits en filera, i fem un diàleg, d'acord? O sigui que... Sí, però tots alçats, d'acord? Tu sí que acompanyada, tu acompanyada, Juanito, Que cante, que es tracta de seguir, sempre farem el que voldrem. Bé, doncs ho fem com vulgueu, a mi és igual. Jo havia pensat que estiguin, evidentment, entre cantador foraster ha d'haver una intervenció catalana. Me sirve igual si és la de... Catalans, aquest... No, bé, et donarem un altre premi per la frase. Però a banda d'això, havíem acordat, ara si voleu canviar-ho canvio, a veure si jo quedo aquí en ridícul, de que entre vers i vers demostreu la mestria dels ebrencs. D'acord? Per tant, entre cançó i cançó de foraster, que hi hagi algun ebrenc que conteste. Per tant, posat al costat del meravellós, guapo i atractiu Juanito Aragonès, que avui, des de luego, està contentíssim, perquè li hem donat de sopar i l'any passat se mos va oblidar donar-li de sopar. Alerta. És que el taxista que havia de replegar-lo no va arribar a temps, després, ai, que no he dinat, una hora allí esperant-lo, i no te preocupes, que encara que siga un sopar en una carmanyola, sopes. O sigui, que si voleu ho farem d'esta manera. O sigui, entre cançó i cançó de foraster fem un tal. Però sí, millor de peu, no? O com ho fem? Vinga, de peu, doncs ja, de peu. Si pot ser en quarteta o en sexteta, ja sabeu que són els dos versos que s'han utilitzat. D'acord? El més antiu era la quarteta en la cota, també es fa la sexteta, però bé, ho fem d'esta manera, la rondalla que toque, i fem un diàleg sa, o on porta el diàleg. Sa, intentarem fer-lo sa. Bueno, he de cantar la cançó de la Nectarina, que no sé qui ha sigut, un que escriu obres de teatre, penso que està per aquí entre vosaltres, no? Shakespeare, on està aquest home? Que em gastava la broma de la Nectarina. Ha marxat? La nectarina. No he marxat, no, està aquí. Ah, està aquí? Ara veuràs tu, doncs. Ara t'arreglaré jo, company. Vinga, va, quan vulguis. Comença tu, noia, primer. Eva! Vámonos! Vinga! Home! Vinga, palmes, sense vergonya! Comença. Jo. Molt bé. Jo mateix, ja ho avant. Espera. Torna-hi, a veure. Torna. De capo, arriba. He sopat una ensalada que és cosa molt divina. Després ha vingut la carn, que és una cosa molt fina. Però quan més he disfrutat, quan m'he menjat la nectarina. Lo prometido es deuda. Luis, vamos. I jo diré una cosa, perquè t'ha agradat a tu, que avui has sopat molt bé. Estava bé el menú, i estava bé el menú, i jo te diré esta cosa,
Ja veu que són molt pillors, valencians i mallorquins. Ja ho heu pogut comprovar en José Milo i Xuri. No sé en quin dels dos més me faria sofrir. Te diré ara i aquí, Sofia, enhorabona, però nina t'he de dir que patir no és cosa bona i que em veninin amb mi sempre gaudeix una dona. Iepa. La jota es verdadera y va con mucho cariño para las gentes de Murcia, como yo si fuera un niño, para el maestro Cabrera y para Emilio Patiño. Contesta, Emilio, contesta. Para brillante un lucero, para trigo está la mies. Para muy malo un fulero, para hacer copla feten, para bueno canalero, para bueno aragonés. Xuri, jo no sé si creure't, però deixem-ho estar, perquè si no esta nit això es podria liar. Me quedaré en Emilio si ell se vol casar. Para dulce está la miel, para bella la alegría, para florido vergel. Yo me quedo con Sofía porque me da alegría. También cojo a Maribel.
l'exprimiré gota a gota i jo fa 5 anys a Jesús ja vaig cantar una jota. Emilio, te veo gozar, y aunque el gozo a ti te quepa, yo te voy a recordar. Si no quieres que se sepa, tú te debes de callar, que no se entere tu Pepa. Recordo que fa 5 anys a Jesús jo vaig cantar i vaig trobar Maribel que molt a mi em va agradar. Espero que avui un altre em pugui cantar. Muy justo es que lo ande, mi copla no es baladí. Más justo es que me agrande, puedo deciros que sí, que hoy sin dudarlo más grande ha sido aquí Suri. I tant no m'ha d'elogiar, Emilio, les faràs grosses, tu, Sofia, has de triar, però ara me destrosses i amb ell tu pot casar. Jo vull la nit de noces. I ara continuo cantant, m'ho agarrat estacat, però jo en este moment, com si res hagués passat, me'n sortiré d'esta copla i jo ja no hauré fallat. Noches de boda, que bien, yo te digo, esa actitud, has hecho copla fetén, más diré con acritud, que 2 personas está bien, pero 3 son multitud.
Xuri, ara tinc un dubte i ara m'has fet pensar. Dis-me lo que me proposes, potser t'hauré de triar. Si tu me fas moltes coses, en tu m'hauré de quedar. Te diré ara en Manel, Sofía, y no es mentida, que a mi no em costa el cel cantarte en ben embranzida i em baste una lluna de mel per fer-te viure una vida. Xuri, Ara i Sofia, ves que es volen ajuntar. Una cosa jo els vull dir, penso no s'han d'enfadar. Inviteu-me a la boda, si un dia us heu de casar. Yo te digo sin apuro y te muestro mis saberes. En tu idea eres oscuro y me dicen mis quereres. Nada ofrezca a las mujeres que te dejan sin un duro. Xuri, amb tu em casaria, però no me puc casar, perquè ja tinc un home que me té lo cor robat. De lo que tu m'enamora és lo teu improvisat. Fa versos improvisats que són com a medicina, però tots ja s'han animats i això jo m'enverina, que tots ells estan casats, jo sóc l'única padrina. Jo dic ara, Maribel, que una te'n vull cantar. Dius que ets l'única fadrina i això jo no ho puc negar. Potser tu t'has fet fadrina, doncs t'has fet un fart de despreciar.
quiero. Y ahora decirte yo quiero. Yo lo veo cabreado. ¿A quién? Que se enfade yo no espero. ¿A quién? Lo veo muy sonrojado. Se va a enfadar dulzainero. Sergi, no siguis pervers, tranquil, segueix harmònic, que això és un altre univers. Jo no vull quedar fònic, tranquil, que just és el vers que alimenta amor platònic. Con un gesto cariñoso solo digo una cosa que sabe hasta el poderoso. Tu mujer es una rosa. Si yo tuviera tu esposa me sentiría orgulloso. Escucha muy bien, Emilio, una te quiero cantar. Los que tienen pareja, que mucha envidia me dan. Con un bar de lucecitas me tengo que conformar. Però jo em quedé solter, que així amb tots podrem bullar. Yo no sé lo que te pasa, pero te veo muy serio. No sé si estás rezando, quizás el Padre Nuestro. Y ese verso tiene altura, de verdad me maravillo, con esa extensa cultura, con ese verso sencillo, que me has tratado de cura, y no fui ni monaguillo. Voldria cantar aquí a l'amic valencià.
Feia rato no el sentia i ja veig que ja s'ha llançat. Ja veus que això és senzill, no t'has quedat escaldat. Això jo m'animé, i és que jo no sé versar, el meu versador està allí i a mi m'agrada cantar, però si tu estàs aquí i és que jo m'he d'animar. Pedro, veus com una esponja. Pedro, veus com una esponja i ara m'heu de perdonar. I no fas la glosa flonjar. Dius que no ets capellà i jo que no sóc cap monja te podria confessar. Es una mujer bonita que canta con sentimiento. Si tú fueras una monjica, te metía en mi convento. Són molt blaveros, tots han vingut tots de blau. José, mi vineu a explicar-ho o quedaràs molt fatal. Ara tots ja ho sabreu, que jo sóc un poc rebel i en Pedro no sé què es creu, però jo li sóc fidel sense passar per la creu, te faria pujar al cel. Nunca vayas a
Maribel i Pedro, ells dos se arreglaran. Jo sóc aquí un testigo i sóc molt neutral. Vull que les coses s'arreglen i que vagi tot normal. Cuánto arte que se integra, yo quiero que me comprenda. Yo veo que usted se alegra y digo pa' que me entienda. Una hermana de mi suegra, para usted es estupenda. Una cosa yo te digo, escúchame tú muy bien, que no me gustan las suegras y tu hermana también. Búscame otra cosita, que así quedará muy bien. Y aquí teniu a Juanito, un cantador de roquetes. I tant. Tots heu pogut comprovar que fa jotes molt completes i també podeu saber, li agraden les jovenetes. Eres trovero famoso y veo que te consuela. Yo te veo orgulloso y digo en esta tierra, no te pongas caprichoso porque te queda dos velas. Venga, hombre. Escúchame, amigo Pedro, una te voy a cantar. Cuando cantes una copla, tú la sepas terminar. Y no me hagas como ahora, que la acabas de empastrar. Te penses que per trepitges més ara me sentiràs? Ja et dic que tu me desitges, però jo no tors el braç. Si tot ho deixes a mitges, a mi no l'enclavaràs. No te metas con mi rabo, ahora que la fiesta empieza, y lo digo porque acabo. Esa copla me da rareza, cuando yo clavo un clavo, lo clavo hasta la cabeza.
gusta cantar. Aquí vengo entre ustedes a cantar estas canciones que espero sean alegres y la gente las disfrute. Lo digo con muchos placeres. Com heu pogut comprovar, aquí només som dos dones i mos estem enfrontant a 4 o 5 homes. Avui que ens ho ha quedat clar, nosaltres som les campeones. Pot ser cert lo que es posa, però segons tenc entès, una dona no fa nosa i un home es compromès. I en la vida i en la glosa, sense els homes no són res. Me tengo que retirar, soy un humilde trovero y lo quiero explicar con un gesto muy sincero. Hoy no podemos ganar con un cura y un soltero. Emilio, eres muy pillo, ahora que tú me trovabas con tu trobo tan sencillo, veía que me insultaba, ya encontré para el castillo el fantasma que faltaba. Quiero decir sin demora, para darte a ti ejemplo, en esta precisa hora, cantando en este templo, yo le regalo amor aquí al tonto del pueblo. Ja ho diré amb entusiasme, no sé si en sortirà bé. Quasi tenen un orgasme i encara no ha clavat bé. I entre un tonto i un fantasma hi teniu un bon cafè. Me
me ha entrado a mí una pasma, pues me ha dado un buen repaso. Este tío cataplasma, no pienso hacerle ni caso. Junto al tonto y al fantasma se ha juntado aquí el payaso. Vaya un bonito festín que a esta tierra me ha traído. Escúchame tu violín, te has quedado sorprendido. El jodido del mallorquín, qué bien que no la ha metido. Mucho decir muchas cosas, aquí mucho hablar y hablar. Hablan siempre de fantasmas y esto ya no es normal. Ahora yo veo que aquí sois todos tal para cual. No som tots iguals aquí, jo som rosa i ells espina, i tu has dit que en Xuri te clava i t'enverina. Deixeu anar mallorquí, queda por la mallorquina. Cadascun la seva parla, sempre cerca el moc cantant, la mallorquina estimar-la, que això sempre és important. Ja veu Pedro per clavar-la i no em porta a parlar tant. Solo os diría, y es justo que lo concrete, hoy reina aquí la alegría y una idea se me mete. Aquí hay mucho guarrete, parece bricomanía. A Maribel y su gracia la delata, como podrás comprender, aunque el corazón te lata, no subir esto a internet, porque mi mujer me mata. Poble de Mora, jo us dono la despedida. Jo sóc Juanito l'autèntic
perquè em coneixeu cada dia. Amics, adeu, bona nit, adeu i hasta un altre dia. Hasta el próximo. Jo just us desitge sort, que aquesta és la despedida. Us tindré dins el record d'una manera sentida, i un glosador quan és mort dins els altres cobra vida. Esta copla que yo enhebro, termino ya mi canción con un muy lindo requiebro y una linda improvisación. Para Quimora de Ebro yo entrego mi corazón. Tú entrega tu corazón y con esta me despido. Y en la murciana región siempre tendrá unos amigos, y brindo mi corazón a este público querido. Ja ho diré sense patiments, perquè això em fa lliure, que el riu de l'Ebre en moments us banyeu, pugueu escriure, i que us banyi els sentiments, i que us ajudi a viure. Catalans i valencians, murcianos i mallorquins, jo aquí me quedaria, però em tinc que despedir. Segur que tots l'any que ve mos trobarem tots aquí. Jo en quarteta, que a més no arribe. La despedida l'haré i en este bonic castell, que si no avui més d'un, de casat per l'anell, de casat per l'anell. La despedida l'haré. Quan s'acaba l'enversada, s'atura d'improvisar el glosador. Pensa clar que sempre cada ballada trobarà paraula, agrada el moment més oportú, creure que te mira tu i que veig lo canalero, creure que aquest vilero mallorquí està segur de poder improvisar sempre amb aquesta paraula, de trobar una nova faula, de no poder aturar aquest moment i trobar quan tothom se torna a seure i jo ja me puc distreure, però tu has de quedar dreta, perquè és la forma secreta de que jo pugui contreure el meu vers quan improvís, pugui trobar ja la forma de
convertim-me en l'enorme canalero en compromís. Pugui trobar quan divisa el vers, trobar sa paraula, descobrir una nova faula, improvisar aquí, trobar just per construir el vers. Unir baula i baula junts d'una sola cadena que ens ha d'encadenar. El vers per poder mostrar una illa noble i plena i un país que ja mos mena amics a la llibertat. Catalunya és dignitat i Canalero és lluita i Canalero és la fruita d'altre temps que s'ha sembrat. Això és l'il·luminat que espaventa mans, que crida, que creu que aquesta embranzida és que estic il·luminat. Però no, això és veritat. És trobar en vers i glosa, és dir sempre allò que imposa el teu cor, el teu cervell, és cercar el vers, el castell, és creure que no fa nosa cap paraula que tenim a dins el nostre idioma, és creure que aquest aroma no el converteix en polsim ningú, que donen ventim a la paraula manifesta, que tot d'una la protesta torna sorgida de dins, que el ventre mana camins i que mana. Vull caminar avui aquí a dins mora, perquè el cant ens enamora i no ens poden capturar, perquè hem de continuar en la paraula. Punyetero serà el vers en salero, i clar que sí, li dedic al poeta i a l'amic, l'embarcador Canalero. Bona nit a tothom, no puc parlar, estic emocionada de les coses que han dit de mon pare, tots plegats, tots, i continuo dient que no puc parlar, tinc una emoció, i este xiquet, no podia pensar passar una nit com esta, m'ha sentit una cosa que no m'ho podia imaginar. Gràcies a tothom. Mireu, sí. Décima. Es que después de lo que has hecho... Jo crec que hi ha premis per a tots. ¿Otra más? Venga, vamos. ¿Eh? ¿Sí? Vamos a ver. Nunca quedará en olvido el nombre del canalero. Por ser el mejor trovero, un aplauso yo le pido. Este es tu pueblo querido, tienes la mirada fija. Déjame que me dirija y mande un saludo tierno, un abrazo para tu yerno y un beso para tu hija. No sé cómo despedirme cuando lo ha hecho este genio. Ha demostrado su ingenio. Debería asistirme. Alguien debe de decirme dónde está su talento, porque ha traído el fundamento de su tierra mallorquina, donde el arte siempre trina, colmada de gran contento. Vengo de la tierra murciana, vengo siempre a trobar, a este pueblo a improvisar, mostrando siempre gran gana. Siempre busco la tangana que me da Pedro Cabrera, y en su copla zalamera es siempre acompañante, es siempre buen cantante de una copla muy sincera. Yo le canto y le trobo siempre sin duda a la gente, y con gesto elocuente siempre mis besos adobo. Nunca trato de ser lobo, trato de ser trovero, como enseñó el patiñero que era mi maestro, como también hombre diestro fue el gran canalero. Tan solo diré un día que si yo alcanzo el cielo, puedo decir con consuelo que mucho disfrutaría teniendo la poesía de hombres siempre diestros, que nunca fueron siniestros, que fueron el canalero, que fueron el patiñero y que hicieron del trobo templo. Yo me quiero despedir y lo haré con gran cariño, porque vine de patiño y ante vos me he de rendir. Tan solo puedo aplaudir
por mostrar aquí en gran compañía el trobo con gran saña que supisteis aplaudir, y así he de decir que hoy me he de rendir porque sois los mejores, y haciendo versos divinos yo elevo mis trinos mostrando los sinsabores. En estos trabajos sin demores tan solo me iré, a Murcia me marcharé, me iré hasta Patiño, me llevaré el cariño, vuestro amor y vuestra fe. Només dir una cosa. No sé el futur de Catalunya quin serà, però esta nit ha sigut un exemple de que parlant diferents llengües en un país que encara ho som, en un país unit o no unit, però demostrem que parlant en diferents idiomes, cantant en diferents estils, ens podem entendre, cosa que els polítics en este país o països no han pogut entendre. Això és un gran exemple de la convivència. I amb aquesta voluntat d'enllaçar pobles, països i idiomes se fa esta velada. Per mitjà del trobo, esperem, i del vers i de la glosa i de tots aquests noms que té este art d'improvisar, esperem de veritat que hagi passat una bona velada i torno a dir, vos demanem disculpes per haver tardat en començar i sobretot que s'hagi fet tan llarg esta velada. Només per acabar, si vos heu fixat, mentre estaven cantant al principi, els versadors, els glosadors, estaven copiant, perquè hem pensat que què millor regal dedicar a la família a banda del vídeo d'estos versos que ells han fet al principi, traslladar-los a una llibreta que hem fet dissenyada pel tècnic de cultura Ferran, que la tenim ahir, ara la mostrarem, i donar-li com a regal això, els versos de la gent que sense conèixer a aquest versador, en concret Sofia sí, i Juanito, però els altres no, li han volgut dedicar esta nit. Moltes gràcies. Està en blanc, però bueno, jo demanaria a l'alcalde que pujara, ja sé que és una cosa, però bueno, l'alcalde jo també volia dir, i no és per peloteo, que aquestes coses, el primer any ell ho va dir en roda de premsa, va costar molt fer este campus, continua costant-ne, però hi ha una voluntat ferma d'aquest Ajuntament i això mereix la pena. Per això jo crec que què millor que ell que et done a tu este futur llibre amb els versos del teu pare. Joan, gràcies pel teu suport i gràcies, Carmen, per estar aquí. Invitació. Cuidado que el marit està mirant de reunió amb dos rondalles. Torno a repetir, espero que hàgiu disfrutat d'esta velada. Això és el campus de música i ball popular de les Terres de l'Ebre, Matarranya i Nord Valencià. Gràcies per vindre i per donar el vostre suport.